Doncs primer que res agrair-vos la presència en un divendres per la tarda, que la veritat que entenem i vos agraïm l'assistència, perquè és hores intempestuoses que la veritat que tots gastem bastant la família o en els amics, i la veritat que val la pena assistir a aquesta roda de premsa. Avui ens acompanya el secretari general de País, Ximo Puig, secretària general de Comarca, Ana Besaldú, i el nostre secretari general de l'agrupació local, Edu Barberà, per tal de en la visita prèvia a el que serà el comitè comarcal del Partit Socialista, ha vingut Ximo per a recolzar, després de tot el que ha estat la moció de censura, al grup municipal, per a parlar amb nosaltres, per també intentar animar-nos, no?, després d'uns dies que han estat, de veritat, que han estat difícils, i per tant agrair moltíssim aquesta visita del nostre secretari general, de la secretària general de Comarca. També ens acompanya Samuel Palomir, el secretari general de Província, que tenim per aquí detrás, i agrair, com sempre, no només la visita d'avui que ens fan per parlar en el grup municipal i per transmitir-nos aquests ànims, sinó també per la presència massiva de càrrecs institucionals que va hi haure el mateix dia de la moció a la plaça de l'Ajuntament, també per donar molt recolzament. La veritat que molt agraïts com a grup municipal, com a alcalde, en aquest cas sortint després de la moció, tot el recolzament que vam rebre per part del partit, per part dels companys, i la veritat que és un agraïment, reconforta moltíssim tindre aquest suport institucional per part del partit, perquè reconeix la feina que portem fent a Vinaròs des del 2015, que vam entrar en responsabilitat del govern dins de lo que és l'Ajuntament de Vinaròs. Jo, sense més, moltes gràcies. Bé, doncs moltes gràcies, Guillem, i simplement reiterar l'agraïment i el reconeixement a Guillem com a alcalde, al seu equip de govern i al secretari general, a tots els que han fet possible durant aquests anys el progrés de Vinaròs. Perquè en tot moment el Partit Socialista ha intentat posar per davant a Vinaròs l'interès general dels vinarossencs per damunt de qualsevol altra condició. I això ha estat un treball intens que s'ha fet en moments més favorables en els que hem pogut compartir des de la Generalitat i des de l'Ajuntament un projecte, com també ara en aquest moment en el que legítimament s'havia avançat i en una nova situació s'estava portant endavant polítiques de progrés per a Vinaròs. Només l'ambició desmesurada ha fet possible que s'hagi trencat aquest govern sense cap tipus de justificació. Les mocions de censura se justifiquen, abans ho parlàvem amb la secretària general i amb els companys, se justifiquen sempre en funció de l'acció de govern. El que no se pot justificar, perquè és una interpretació absolutament negativa de lo que és el propi instrument, de vinculada a allò que no té res a veure en l'interès general dels ciutadans i les ciutadanes. Nosaltres eixim, i en este cas molt ben representats per l'alcalde, eixim en la cara ben alta, havent fet allò millor que hem pogut fer pels ciutadans de Vinaròs, i continuarem estant allí. I més pront que tard, Vinaròs tornarà a tindre un alcalde socialista, perquè això serà una bona notícia per a Vinaròs. La política no pot estar vinculada a l'odi, a tot el que significa la intolerància. Haver situat en el govern de Vinaròs a l'extrema dreta és una responsabilitat de la dreta de Vinaròs, de la dreta democràtica de Vinaròs. I això tindrà conseqüències segur en la ciutadania. No se pot ser tan irresponsable. Ara veurem en aquests temps quina és l'actitud. De moment, tot el que vostès mateixa poden estar observant en l'actitud del nou equip, del equip més reaccionari de la història de Vinaròs, el que estan portant endavant. Vostès mateixa poden reflectir si hi ha un projecte polític. El que ha canviat és el següent. Quan hi havia un govern liderat per Guillem Alsina i el Partit Socialista, hi havia un projecte per a Vinaròs, un projecte pensat en el futur de Vinaròs. Fins i tot en l'oposició havíem tingut ara darrerament una reunió amb Guillem i en tot el que representa la fundació que voldríem plantejar de Carles Santos i altres qüestions. I també a través del govern d'Espanya hi havia altres iniciatives que volíem portar endavant, perquè hi havia un projecte de ciutat. Ara no hi ha un projecte de ciutat, hi ha un projecte contra la ciutat. I això, simplement, és una manera d'entendre la política
que ens separa i ens allunya clarament. Jo estic feliç en el comportament dels meus companys i companyes, i per tant crec que tant els responsables que estem ací, Samu, Anna i jo, com a representants del Partit Socialista del País Valencià PSOE, estem simplement, com dic, contents d'un treball ben fet, reconeguts, i volem avui més que mai, dir-los als companys de Mirarols que compten en tot el respecte i el suport de l'organització, perquè han fet el que tocava, sempre posant per davant l'interès de Mirarols. La cadena executiva que ha de signar el seu successor, podria comentar-nos quins han sigut els motius que han provocat l'ajornament d'aquesta reunió? Mira, el calendari sempre ha d'estar adequat a les millors solucions. Ha semblat oportú, i així m'ho ha comunicat la secretària d'organització, que era favorable a ajornar-ho, en el sentit de que l'important al final és que aconseguim un acord, que hi hagi una situació de màxim suport i màxim consens. Al final, el Partit Socialista, després d'aquests anys, té una enorme responsabilitat, sempre l'ha tinguda, però ara més. Val a dir que nosaltres passàrem l'any 15 i un poc abans d'estar menys de tenir un suport de menys del 20% dels vots, i en aquest moment estem superant el 30% dels vots. No hi ha govern progressista a la Comunitat Valenciana per 40.000 vots. Per tant, hi ha una gran responsabilitat per tornar a donar esperança a la ciutadania en un canvi progressista, que és el que necessita la comunitat, perquè hi ha hagut una bona gestió i pot haver en el futur, sense cap dubte, una visió progressista de la Comunitat Valenciana. I això és el que ens ha de convocar. De quina manera el Partit Socialista és més competitiu per al 27. I tot el treball previ que es pugui fer en aquests moments per tal d'intentar cohesionar l'organització, crec que és positiu. Per això nosaltres no anem a ser esclaus del calendari. A mi m'agradaria, clarament, que en aquest primer trimestre, i així serà, en aquest primer trimestre, que és el que vaig dir al Comitè Nacional, se celebrarà el Congrés, però pot ser unes dates, unes altres, perquè ja dic, el calendari no es pot esclavitzar, el que hem de buscar és la millor solució. I per a mi la millor solució és aprendre de les errades del passat. Nosaltres, quan deixàvem el govern l'any 95, vam estar 20 anys en oposició. Jo el que me negue, no em resigne en absolut, a pensar que això és el futur que ens espera. No, no ha de ser així, perquè ara també estem davant del govern més reaccionari de la història de l'autogovern. Un govern en el que està a l'extrema dreta, un govern que està presidit en les Corts Valencianes per una persona que està en contra de l'autonomia, en contra de l'autogovern, en contra del valencià. Clar, són qüestions que ens atorguen a nosaltres una enorme responsabilitat, i hem d'actuar responsablement. I això és el que ens demanen els meus companys i companyes, que pensen en l'interès general del Partit Socialista, però sobretot que pensen en l'interès general del nostre país, de la Comunitat Valenciana.